Bona nit. A l'informatiu d'avui veurem com van celebrar els cardedeuencs la Diada Nacional al Parc Pompeu Fabra. Televisió de Cardedeu vam acompanyar alguns manifestants fins a Barcelona per veure com vivien aquesta celebració. També parlarem sobre l'inici de les obres per la construcció de l'illa de Vianants al centre de la vila, que duraran fins al mes de novembre. I parlarem amb la regidora de Cultura, Marta Cordomí, sobre l'inici del cicle Gaudí, que comença aquest dijous amb el Rei Borni. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Ahir arreu del territori català es va celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Al matí l'Ajuntament va organitzar diferents actes institucionals al Parc Pompeu Fabra. Poques hores abans de la manifestació organitzada per l'ANC, ens reuníem amb alguns cardedeuencs per acompanyar-los fins al tram 41. Flors, aquestes eren les protagonistes el diumenge a les 11 del matí al Parc Pompeu Fabra. Més d'un centenar de persones es reunien davant del monument de l'11 de setembre per rebre l'ofrena floral al monument, una ofrena en homenatge a la bandera i a Catalunya, que feien tots els partits polítics del municipi, a excepció del Partit Popular. Acte seguit, l'artista Jordi Aligué feia lectura d'un poema de Josep Vicenç Foix, datat l'any 1935, en plena Segona República. En acabar, la coral cardedeuenca va cantar l'himne dels Segadors i el cant de la Senyera acompanyat pel públic. Si parlem de fets històrics, estem commemorant una derrota. Per tant, d'entrada, això ja frapa, i en un país que celebra les seves derrotes ja denota un tarannà determinant. A banda dels actes institucionals de cada municipi de Catalunya, l'ANC havia organitzat un acte anomenat A Punt, que es realitzava a Barcelona, Reus, Lleida, Salt i Berga. Els cardedeuencs es van reunir al llarg del tram 41, entre la plaça Tetuan i el carrer Casp de Barcelona, un tram que compartien amb tot el Vallès Oriental. Es tractava de fer moure per sobre el cap un punt rodó de paper que els de l'ANC havien anat repartint, cosa que donava la sensació d'un cor bategant. Un any més s'ha celebrat la tradicional marxa de torxes dins els actes previs a la Diada de Catalunya. L'esquerra independentista de Cardedeu va organitzar els actes que inaugurarien la nit abans del seguici de les torxes. Menjar, música i cercavila. La marxa de torxes va començar dissabte amb el sopar de quilòmetre zero que es va fer a la plaça Sant Joan. La pluja va fer que els actes es reorganitzessin, però finalment tots es van poder celebrar. Després de les amanides i les pizzas, es van escoltar els parlaments d'Àngels Ondivella, de la Marxa pels Drets Socials del Vallès Oriental, i Xavier Pellicer, d'Alerta Solidària. David Canyo i Meritxell Gené, en acabar els parlaments, van fer un petit concert en directe. La cantautora Meritxell Gené aquest any ha participat en l'himne de la Diada, juntament amb altres artistes dels Països Catalans. Un passat d'accelerada lluita, de combatius, balcons i... Doncs bé, sí, aquest any m'ha fet molta il·lusió, ha sigut tot un plaer poder participar en aquesta cançó, doncs, que hem cantat, hem dit, hem recitat, doncs, a una bona colla, no?, de músics arreu del país, no? I d'alguna manera, doncs, entre tots, no?, fer força amb aquest crit, no?, aquest unitari d'endavant les atxes, no?, perquè, a més, crec que les lluites encara queden, queden moltes lluites per endavant, no tan sols la independència, sinó que, a més, la justícia social, el feminisme, per poder canviar-ho tot, no? Vull dir que penso que hem de unir-nos i ser forts. Sí. En acabar el concert va començar la marxa de torxes, des de la plaça de l'Església, amb els diables, els gegants, els trabucaires i els tabalers. El Cercavila va finalitzar a la plaça Sant Joan, on es va fer la tradicional llegida de poemes. Però aquest any, amb la col·laboració de la gent que estava a la plaça, hi va sortir a llegir el seu poema en públic. Després de la poesia, es va cantar l'himne dels Segadors, i Gené i Canyo van finalitzar el seu concert, que no havien pogut acabar a causa de la reorganització dels actes. Febrera.
L'Ajuntament de Cardedeu ha iniciat les obres que remodelaran el centre de la vila. Durant els propers mesos, els veïns del centre del municipi hauran de conviure amb el soroll de les obres i les restriccions al trànsit. El carrer Doctor Klein ja fa uns dies que estan obres per transformar el centre de la vila en zona de vianants. Un cop finalitzi l'actuació, els vials seran de plataforma única amb llambordes. Les obres es van iniciar a finals d'agost, un cop acabada la Festa Major, i l'objectiu és que finalitzin a finals de novembre, abans de la campanya comercial de Nadal. Mentre duri l'actuació, les voreres quedaran limitades per un enreixat de protecció i els veïns hauran de conviure amb el soroll de les obres. Les obres sempre porten molèsties i sempre porten queixes, no? Quan fas obres a casa, com quan es fan obres doncs, a la via pública. De queixes n'hi ha hagut, s'han intentat donar molta informació als veïns, com contactar doncs, amb els serveis territorials d'Ajuntament o amb la policia per alguna necessitat especial. Hi ha hagut queixes de moments de pols, doncs s'intenta regar més, clar, són moments molt secs, doncs s'intenta doncs, regar perquè no hi hagi pols, s'intenta prioritzar doncs, si en algun moment hi ha alguna càrrega especial, alguna entrada especial en alguna botiga. La càrrega i descàrrega s'ha de fer un pèl més lluny, però bé, més això, esperem que les molèsties siguin les mínimes, però sempre n'hi ha quan hi ha obres. Des de l'inici de les obres ja s'han realitzat els desviaments pertinents de trànsit i el trasllat de les parades del mercat setmanal. L'afectació a la circulació, però, és relativa, ja que no suposa massa diferència amb les restriccions finals un cop acabada la zona de vianants. El que s'està fent ara és una zona de vianants. Per tant, les restriccions als vehicles seran elevades. És a dir, quedarà més o menys com ha quedat a nivell d'accés a la plaça Anselm Clavé o a la plaça de l'Església. És a dir, podran entrar veïns que tinguin guals i podran entrar càrregues i descàrregues. Però no hi haurà ni zones d'aparcament perquè serà una zona de prioritat total pels vianants. En una segona fase, prevista el 2017, es reformarà també el tram inicial de la carretera de Cànoves, des de la plaça de l'Església fins a Lluís Llibre. Aquesta obra, però, requerirà de la coordinació amb la Diputació de Barcelona per la titularitat de les carreteres afectades. Avui recuperem les imatges de les Garitades, una divertida passejada nocturna. Aquest recorregut es va organitzar des del Garito com a activitat prèvia a la darrera Festa Major. Amb el compte enrere per la Festa Major 2016, els del Garito no se'n van estar de sorprendre amb les garitades. La plaça Sant Corneli va ser el punt de sortida d'una passejada nocturna que no deixaria indiferent a ningú. Un recorregut que amagava sorpreses en alguns dels racons de Cardedeu. Narracions, actuacions, performances i copes van ser només un aperitiu del que seria la Festa Major. Més enllà de gaudir de la ruta i passar una bona estona, des de l'organització es va demanar mantenir el silenci i no utilitzar els telèfons mòbils. La coordinació entre locals, artistes i els membres del Garito va ser clau perquè la passejada fos un èxit. Oi que em venjaràs? Digue'm que el mataràs, oi que sí? I tant que sí, papa, clar que el mataré. L'última parada, una sessió d'autocine a l'estil dels 70 amb la projecció de curtmetratges i un concurs d'endevina pel·lícules. Un any més, veïns de Cardedeu han obert les portes de les seves cases a les Recontades. Una nit màgica on narracions i arquitectura es van donar de la mà. Contes i arquitectura s'han donat la mà a les darreres Recontades. Ja fa 5 edicions que els narradors orals són els encarregats d'aquesta prèvia de Festa Major en forma de contes i històries. Els llocs escollits aquest any han estat una sorpresa pels assistents, que han pogut escoltar les narracions des de diferents cases històriques de Cardedeu. Ens hem centrat més a les cases o algunes cases de la plaça d'aquí de l'Ajuntament. Ja hem anunciat quin és l'espai, perquè sempre era com un misteri. Però la gent no ha entrat a aquestes cases i també això ha fet que els mateixos propietaris molt generosament ens han obert les portes i això també era un altre dels propòsits de les Recontades, que la gent obrís casa seva, que poguéssim desvetllar històries, no? Des de quan estan vivint allà, quines anècdotes han pogut passar i després tot el que nosaltres ficcionem a partir d'objectes o espais que trepitgem. El seguici dels fanalets portava els diferents grups d'assistents per les diverses cases que els veïns van posar a disposició dels narradors. Contes sobre la vida, narracions per reflexionar o fins i tot històries des de la casa que es trepitjava.
La sala Esbarjo Verdi ha iniciat una nova temporada de cinema amb la projecció de la pel·lícula Quique el amor se hace, de Paco León. La projecció va causar gran expectativa pel rumor sobre l'assistència del mediàtic director. El passat cap de setmana, la sala Esbarjo Verdi reobria les seves portes per una nova temporada de cinema. La pel·lícula Quique el amor se hace, de Paco León, era l'encarregada de donar el tret de sortida. Des de feia uns dies, però, corria el rumor a través de diverses xarxes socials que el mediàtic director del film faria acte de presència a la sessió de diumenge. Això em sembla per correu electrònic aquí al poble, doncs, m'acorrent, eh? I és per això que ens hem vingut els primers. Sí, m'han arribat els rumors. A vegades els rumors es concreten i a vegades no es concreten. Veurem a veure avui si... Però no vinc per això, eh? No. Jo vinc perquè m'han dit que estava la peli i aleshores... I de pas venia ell i venim, però no vinc per això, eh? L'expectació estava servida i la sala es va omplir a poc davant la incògnita per la possible assistència del director. La sorpresa, però, va venir de la mà d'un grup dels assistents, que abans de començar la pel·lícula i a toc d'una campana van sorprendre amb una actuació del tot inesperada. Tot plegat va resultar ser una broma d'aquest grup local, que sense formar part de cap associació ni entitat, havien organitzat aquesta petita performance. La cantata del canonge de Cardedeu va aconseguir arrencar els riures i aplaudiments del públic. Faltaria saber si aquesta dosi de bon humor va aconseguir alleugerir la frustració per no veure el director de la pel·lícula. Arrenca el projecte Cicle Gaudí a Cardedeu, cinc produccions cinematogràfiques catalanes que es podran veure a partir del proper dijous 15 de setembre. Coneixem més sobre el projecte. El rei Borni, Cerca de tu casa, La propera pell i 100 metros són les pel·lícules que formen part del Cicle Gaudí, un projecte al que s'ha adherit l'Ajuntament de Cardedeu per promoure el cinema català. Doncs el Cicle Gaudí és un cicle que vol ser un circuit d'exhibició de pel·lícules produïdes a Catalunya, ja siguin en català o en qualsevol altra llengua. I és un projecte que ara mateix doncs, integrem i s'acull a 12 municipis diferents d'aquí de la demarcació de Barcelona, entre els quals hi ha Cardedeu. I això, i és un projecte doncs, que impulsa molt des de Generalitat i des de Diputació, conjuntament amb l'Acadèmia de Cinema Català. Dijous 15 de setembre, a l'Esbarjo Verdi, es podrà veure la primera producció cinematogràfica catalana, El rei Borni, del director Marc Crauet. Mentre duri el circuit, els 12 municipis adherits projectaran a les seves sales de cinema les mateixes pel·lícules i els mateixos dies fins al desembre. Un 8% d'espectadors doncs, opten per pel·lícules en català, però segurament no és perquè no vulguin, sinó perquè justament no les troben amb prou fluïdesa. Llavors, una mica s'ha buscat fer aquest tipus de circuit justament per oferir molt més apropar aquestes produccions catalanes al públic en general i fer créixer aquest espectador, diguéssim. A més d'aquestes produccions cinematogràfiques, també hi haurà una sessió especial on es projectarà la pel·lícula Ebre, del Bressol a la Batalla. El preu per poder veure les pel·lícules de l'Esbarjo Verdi de Cardedeu serà de 4,50 € i es podran aplicar els descomptes habituals. Fa 3 anys que l'Escola Viu la Música utilitza les aules del Mil·lenari per impartir les classes d'aprenentatge musical. A partir d'ara, però, ja disposa d'una nova seu. Nou curs i noves instal·lacions. L'Escola Viu la Música de Cardedeu dona la benvinguda un any més als seus alumnes, enguany amb una gran novetat. Trasllada la seva seu a Can Serra, on anteriorment s'hi trobava l'Escola de Música Lluís Collell, que recentment ha tancat les seves portes. El canvi de seu es deu a que estàvem al Mil·lenari, teníem espais, els espais que utilitzàvem eren espais que eren aules, durant el dia eren aules en funcionament del CEIP, i el que havíem de fer era recollir les cadires i les taules i muntar nosaltres cada dia 4 o 5 sets de combo, no? Clar, això era molt engorrós. En el moment que va sortir la possibilitat d'estar en un lloc amb una seu fixa, personal, que poguéssim tenir una oficina i un espai propi, doncs, clar, hem fet un salt, hem millorat molt, no? Dissabte al migdia podíem visitar les noves instal·lacions que s'harmonitzen al concepte que defineix l'escola, aprendre música de la manera més entretinguda, tocant en grup. El que necessitem nosaltres són sales, algunes sales grans per poder encabir combos, que els combos són els grups, que hi ha bateria, pianos, guitarristes, i com que hi ha el mateix espai ja tenia algunes sales, sí que les hem pogut aprofitar.
Un model d'ensenyament participatiu i transversal que, tot i el canvi de seu, continuarà present a l'Escola Mil·lenari. L'Associació de Veïns del Centre de la Vila va organitzar un any més el tradicional aplec de Sant Corneli. Aquest any, però, la celebració arrossegava un regust amarg per la mort d'un dels membres de l'associació el mateix dia de l'aplec. Més de 600 persones han participat en el 24è aplec de Sant Corneli, organitzat per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Aquest sopar a la fresca, que ja és tot un clàssic dels finals d'estiu, aconsegueix cada any reunir a centenars de veïns en una nit de germanor, que omple la pista coberta del Pompeu Fabra de gent amb ganes de compartir sopar i música. La nit comença amb el tradicional entrepà de botifarra, la cua de rigor i prendre posicions per gaudir del sopar. I per la sobretaula, dos grans clàssics, les sabaneres i el rom cremat. Aquest any la música va córrer a càrrec de Port Bo i Neus Mar, que van fer arribar a la pista coberta cançons amb ritmes cubans que engrescaven el públic a cantar amb el grup. Aquest 24è aplec, però, es va celebrar amb un sentiment agredolç, ja que aquell mateix matí l'Associació de Veïns del Centre havia rebut la notícia de la mort d'un dels seus membres, un incondicional d'aquesta celebració a qui li van voler dedicar aquells moments de germanor. Comencem una nova temporada a Televisió de Cardedeu i això inclou noves propostes i nous programes. Aquest mes de setembre veuran la llum Invencibles, un concurs adreçat als més petits de la casa on podran participar nens i nenes d'entre 7 i 12 anys i va de cine, petites càpsules que ens presentaran la programació del setmanal de l'Esbarjo Verdi. Benvinguts al nou programa. Comença una nova temporada i amb ella nous programes. Un dedicat als nens, concurs que combina proves d'habilitat, màgia, preguntes sobre el temari que es poden trobar a les assignatures de l'escola i escoltar el fragment d'una cançó i saber com continua. Aquestes són algunes de les proves que es podran veure a l'Invencibles, presentat per Oriol Franco i Aida Jiménez. La idea de fer un nou programa va sorgir perquè jo volia fer una pel·lícula, però després vaig estar pensant i una pel·lícula és massa complicat i vam decidir fer el programa. I jo vaig preguntar a la Txell que com era que es podia fer un programa i em va dir que si enredo persones doncs, i el tirem endavant, doncs el podria fer i és el que vaig fer. El segon programa es diu Va de cine i farà una repassada a totes les pel·lícules que s'emeten a l'Esbarjo Verdi. Una petita explicació, coses curioses i una crítica de totes les pel·lícules. Aquest programa el presenta Aida Jiménez i està íntegrament rodat a l'Esbarjo. L'idea de fer això del Va de cine ja va sortir fa un temps, es va fer una proposta aquí a la televisió de fer alguna cosa aprofitant que hi ha el cinema Esverdi aquí a Cardedeu, però això va... es va quedar una mica apartat i en aquell moment no va continuar endavant. I per aquesta temporada, com hi ha hagut molts canvis, doncs la Maria una mica em va proposar si volia recuperar aquella idea que s'havia tingut en un principi fa uns anys i ara sí tirar-ho endavant, no? I em sembla fantàstic perquè en aquell moment ja em vaig quedar una mica amb les ganes de fer-ho. A mi m'agrada molt el cinema, part de la televisió, per tenir com juntar-ho una mica tot, no? L'emissió d'aquests nous programes començarà el proper dijous 15 de setembre amb el Va de cine, que es podrà veure a l'Esbarjo Verdi, i no serà fins dilluns 19 que es podrà veure a la televisió de Cardedeu, cada dia després de l'informatiu. L'Invencibles començarà l'emissió dijous 15 a la televisió i es podrà veure totes les tardes. Cada mes s'emetrà un programa nou. Tornarem dijous amb més informació, com sempre, en un nou Cardedeu informatiu. Bona nit.